I per donar valor preponderant al bon govern corporatiu de l'organització i vetllar especialment pel compliment del codi ètic, garantint alhora una adequada informació pública, el jurat atorga el Premi Alfonso Ortuño 2014 en l'àmbit de gestió pressupostària, avaluació i transparència al Banc de Teixits del Banc de Sang i Teixits pel projecte Creació, Organització i Implantació de l'Activitat d'Auditoria Interna. Recull el premi el senyor Manel Peiró, president del Consell d'Administració del Banc de Sang i Teixits, que ens adreçarà unes paraules. Bé, vicepresidenta, autoritats, senyores, senyors, amics, moltes gràcies, moltíssimes gràcies. Procuraré ser breu. Pel Banc de Sang i Teixits, aquest reconeixement és molt important, perquè és una empresa pública, és una empresa pública de la Generalitat de Catalunya que es va constituir pràcticament l'any que ve, celebrarem el 20è aniversari, i que s'ha esforçat des dels seus inicis per portar a terme una gestió rigorosa, per assolir els objectius pels quals va ser creada, que és bàsicament garantir l'abastament i el bon ús de sang i teixits a Catalunya, sent un centre de referència en immunologia diagnòstica i de desenvolupament de teràpies avançades. Nosaltres, des de l'any 2010, tenim un codi ètic, un codi de bon govern, i l'any 2012, que aquesta és una circumstància per mi una mica especial, perquè vull dir, pràcticament no he tingut res a veure, jo sóc president des de fa un any, però el meu antecessor, el doctor Antoni Esteve, va ser un impulsor tossut per posar en marxa l'auditoria interna. Una iniciativa, entenem que innovadora en empreses públiques, però d'ús comú en empreses cotitzades i altres societats. Es va posar en funcionament el 2013 com una activitat independent de la direcció de l'empresa i que reporta directament al Consell d'Administració a través d'una de les comissions que tenim, en aquest cas la Comissió Econòmica i d'Auditoria. El propòsit d'aquesta auditoria interna és senzill, és garantir una major transparència i responsabilitat en la gestió dels recursos públics, és tenir un millor govern i control de l'empresa, és facilitar en el seu moment un bon ús, un bon curs de les auditories externes, que també en fem, i resoldre conflictes que hi pugui haver, dubtes interns amb els directius i dels propis membres del Consell de l'Administració. Deia que aquest reconeixement és important perquè els que estem en el sector sanitari i reclamem moltes vegades dosi d'autonomia de gestió, entenem de vegades que es produeix com una certa involució i que cada vegada gaudim de menys autonomia de gestió. I això jo li vull ressaltar, que destaca la importància de tenir òrgans de govern, consells d'administració, per ajudar a desenvolupar empreses de la qual ens podem sentir tots orgullosos, innovadores i competitives, i que és possible fer una bona gestió en el sector públic, cosa que a vegades no reconeix en tots els àmbits. Moltíssimes gràcies.